ostres, vull dir, jo tenia quantitat de versos escampats i els vaig anar pollint i anar fent poemes que a forma de sonet. Jo us llegiré ara un sonet, que el teniu a... del que diu Rabins cavalls de cartó s'encaminen a mar. Us adonareu que si canvies els versos no passa res. Passa res perquè, vull dir, jo els anava posant en funció una mica de la rima, però no perquè tinguéssim res a veure uns amb els altres. Era un esclat que fins i tot a mi em superava. Rabins cavalls de cartó s'encaminen a mar. L'impacte esgarra el vol en innombrables bocines. Quan el sol encalça el tub, la platja vessa de gent. Mans de cec escapolit es guarden silenciosament. La goma dels pneumàtics no fa olor de jardins. Valer s'allunyen fora por, mirall endins. Oblidades banderes conquerides preturosament. Cabelles enredats a les branques del vent. Massa gana de llum i poques escletxes de camins. Protegits sota vitrina, guardem ossos de mans. Amb les aigües de l'esforç, n'he de l'oblir. La vella de l'arbre, no solca l'esguard. Cada cop vivim més junts i alhora més distants. Petjades d'ocell, espullant-se la gàbia del pit. Rebents cavalls de cartó s'encaminen a mar. Bé, senzillament el que hi ha de relació entre ells és la rima. Podria haver posat, per exemple, quan el sol encalça el tub vés a la platja de gent, podria dir perfectament abans, mans de seques capolites guarden silenciosament i l'altre posar-ho a sota. No hi ha res que ens pugui dir un està per damunt de l'altre. Senzillament jo vaig anar encaixant com un trencaclosques perquè és que em sortia d'aquesta manera. De fet, vaig a aquest llibre, després va estar publicat per l'editorial Columna, que va guanyar un premi, que el premi era l'edició del llibre, una editorial que en aquell moment era bastant prestigi. I en el Jordi Domènech, un poeta força, a mi m'agradava molt, quan el va llegir em va convidar a participar en el Teatre del Sol, que en aquell moment i va anar a la feinata de la literatura catalana. Li va agradar molt per la seva espontaneïtat, per la seva frescor i per les imatges que li estic sempre agraït, perquè és que era un inèdit. Començava a dir de seguida, diu, ostres, però que aquest llibre després es va representar a Barcelona dues vegades. Però va néixer així, a vegades, sense voler, com aquest, la veritat. És potser dels que hi ha unes imatges més potents, va costar menys de fer, que la inspiració és baixa. Un altre dels poemes d'aquest llibre, Només la nit elabora vida fa. La pujada puja més a cada salt. Les mirades saben més d'allò que diuen. Entorn de xerraïdes bombetes, les ales sobreviuen. Amagar-li de la calma en sotja el salt. A cada desert s'hi troben fòssils de verdor. A cada pas de tortuga hi ha l'empenta d'un gegant. Acaben les hores de l'arbre del temps. Un infant mata sa mare amb una espasa de cartó. Llavis mostren ganivets a trenc de por. El pes de la torre aixafa els vençuts. Oh, qui veu el mar? La llum aplaca la claror. Per això pas de passos aixuts. Només la nit elabora vida fa. Una vegada més, doncs, perdoneu, es podrien canviar totalment els versos i fer-ho d'una altra manera. És una possibilitat infinita, com ara hem dit, no?